Bé, i finalment hauríem de parlar de la diferència entre el llenguatge humà i el llenguatge formal de les màquines. Doncs, perquè clar, representa una frontera en l'altre costat, no? Um, Bé, ara vivim en un món on les màquines han aconseguit un alt grau d'autonomia funcional i comunicativa. Són màquines autorregulades que interactuen i es comuniquen entre elles i amb nosaltres, de vegades sense cap tipus d'intervenció nostra. L'única intervenció que podem considerar necessària seria en les fases inicials i en les fases finals dels processos que les màquines porten a terme. Però a part d'això són sistemes tancats, perfectes, amb un llenguatge sense ambigüitats eh, i que permet una sèrie de funcions que, a diferència de nosaltres, les poden realitzar amb una velocitat immensa. Bé, llavors aquí es dona pas a pensar si les màquines es poden arribar a perfeccionar encara més i la seva capacitat comunicativa també podrien arribar a eh, semblar humans. El seu llenguatge podria arribar a ser humà i la seva conducta també. Bé, es pensa que en alguns sectors del món de la intel·ligència artificial es pensa que això arribarà a passar alguna vegada. És el que es diu intel·ligència artificial forta. Hi ha moltíssims teòrics d'aquest món d'aquest àmbit que pensen que tard o d'hora arribarà aquesta possibilitat. D'altres pensem que la situació aquesta no, no es donarà mai, tot i que podria arribar a donar-se una certa similitud, una simulació, però que d'alguna manera sempre hi hauria la possibilitat de aconseguir diferenciar l'home de la màquina. Un tret que radicalment ens dona la raó als que pensem així és que el llenguatge de les màquines està fet pels humans i, i no al revés. Eh, el llenguatge humà és un conjunt limitat d'elements fonètics i de signes i de símbols que obre la via a un conjunt potencialment infinit d'elements de significació. Eh, I només així eh, nosaltres ens entenem. Aquest món està a, al marge de les màquines. Parlàvem de llenguatges artificials, doncs hem de continuar amb el tema de la intel·ligència artificial. Um, el, el llenguatge artificial és el que serveix per programar ordinadors i la perfecció de les programacions d'ordinadors ens pot portar a pensar en aquesta màquina que se cada vegada més se vol semblar cada vegada més als humans. Eh, el, llavors, bé, en la ciència de la robòtica hi ha aquest ideal, no, d'aconseguir semblar-se cada vegada més al que seria un humà. No oblidem que la paraula robot ve del txec robota, que vol dir esclau. Així que, bueno, volem robots per alliberar-nos del treball. I, efectivament, hi ha robots que eh, tenen funcions que els humans no podríem fer fàcilment, perquè les fan de forma més ràpida, tenen més força, més precisió, eh, les fan millor que nosaltres. Avui en dia hi ha operacions de cirurgia que es deixen en mans de robots, no? Que apliquen eh, els mecanismes amb una precisió que amb un humà li costaria moltíssim. Bé, sobre això, sobre aquest ideal del robot, cada vegada més semblant a l'humà, hi ha un munt de pel·lícules que podrien donar-nos una idea de, d'aquesta aspiració, no? Parlem del Golem, una pel·lícula alemanya molt antiga,
Metropolis de Fritz Lang, també és dels anys 20. Um, i parlant d'això, segurament darrere del mite del robot està també el mite de Frankenstein, um, perquè bé, es tracta de donar vida a un ésser que està mort. Bé, continuem amb pel·lícules. Blade Runner, que seria el clàssic on bueno, una sèrie de robots intenten recuperar la possibilitat de continuar funcionant perquè són conscients de la seva data de caducitat. Després, a la sèrie de pel·lícules d'Alien també apareixen robots que es poden confondre en humans, tenen conductes humanes, tenen conductes molt humanes, perquè arriben a ser dolents o arriben a ser bons. Altres pel·lícules com Ghost in the Shell, Eva, Ex Machina, Intel·ligència artificial de Steven Spielberg, el Jo Robot, un altre també dels finals dels 70, principis del 80, Saturno 3, la famosa 2001 Odissea Espacial en la que el computador que governa la nau espacial no és un robot en el sentit de semblar humà, però bueno, adopta actituds humanes. O la més recent, Her, en la que el protagonista s'enamora d'un sistema operatiu amb el que intercanvia missatges no només funcionals, sinó també missatges en relació amb el que senten, no? I això ens porta a la idea de que bueno, els robots poden imitar el llenguatge humà, com podrien fer els assistents Siri o Alexa, però darrere d'aquest llenguatge que s'assembla a l'humà, podríem pensar en la possibilitat de que hi hagués un pensament, que hi hagués un sentiment. Podrien sentir els robots? Podrien tenir sentit moral? Bé, així que no, clar, no podem parlar de robots sense parlar de la intel·ligència artificial, és a dir, trobar-nos amb un dispositiu mecànic que seria capaç